Mescla de farines per poder tenir un producte més de força o més gustós. No, es que en aquellos tiempos era fácil hacer de molinero, porque solamente tenía el trigo para pan o para animales. Y cada cual tenía la mola distinta y tú no tenías por qué, y mezclas, si solamente había mort y barba y un poco de valencià roig, que iban a mezclar, porque el mort y el barba es muy parecido. Sí, però había tantas variedades. La xeixa d'un lloc tenia més força que la xeixa de sal. Aquí es distinto. Por ejemplo, la xeixa de Santillí era muy apreciada. A la tierra. Hombre, en primera la semilla era muy entera, o sea, no tenía desperdicio, era más natural. Y en segundo, sus tierras eran especiales para... Voleu xerrar amb allergia, vos entens? Sí, m'entens? Perquè jo també fa tot el que fas. I en canvi, a Campos, que també tenia xeixa, jo a un comerciant li vaig dur nòrdic per s'embotlar a Campos, que era un ordi d'aquell de la península, que era de segona llavor, només tenia una sembrada. Si aquell per sembrar, amb un tuiri, el segon pis se pot sembrar i el tercer, però molt de pit no, de genera. I el va sembrar, i em va dir, Sanqui va venir davant, diu, no ha anat bé aquest blat. El terreny no ha fet res, vull dir que és ordi. I en tot blat passava el mateix. Havia de sembrar la seva llavor. Que el terreny no requeria. Estava adaptat. Exacte, estava adaptat.